Hi ha un nit d'ell. Un nit de pel català. Hi ha un nit de pel català a Perpinyà. El 31 de març. A les 2 de la tarda. Al peu del Castillet. Per reivindicar la nostra llengua. Guanyarem el record del món. Veniu tots. Una llengua, un dret, una llei. Veniu dissabte a les 2 de la tarda al Castillet. Adiu.